Hola, em diuen Maria i soc correctora. Esta és la meva eina de treball. I us vaig a parlar del que normalment faig en el procés d'elaboració d'un llibre. Normalment, la tasca que jo faig consisteix en buscar els errors quan hi ha un text original, quan un autor escriu un text original, me'l passen a mi i el que faig és buscar els errors si hi ha alguna paraula que no és adequada o si, per exemple, l'autor al escriure el text a l'ordinador s'ha equivocat i ha escrit una altra cosa, doncs la meva feina és corregir tots aquests tipus d'errors. Per tant, el que fem els correctors és llegir el text, posar molta atenció a totes les paraules que apareixen, el vocabulari que s'utilitza i, en definitiva, fem una lectura molt acurada, molt poquet a poquet de cada paraula i el significat que vol expressar l'autor. Tenim també un altre tipus de correcció, que és quan ja el text ja està maquetat, o sigui que quan ja està, diguem, editat, quan ja li han posat els dibuixos o les fotografies, podem fer una altra segona correcció sobre paper, mirant també cada paraula, cada espai en blanc, si la fotografia, és a dir, el dibuix té relació amb el text, miren també que la contraportada i la portada no n'hi hagi tampoc cap error de vocabulari, i després tots aquests errors el que fem també és, una vegada ja té l'editorial la correcció, li passa a l'autor, que no sempre l'autor està d'acord en les correccions que nosaltres fem.